termini. I aquest cap de setmana, sobretot ahir, vam veure molts núvols d'aquest tipus. Això d'aquí són núvols lenticulars. Ahir vam rebre i en vam ensenyar moltes de fotografies. Però és que avui hem rebut aquesta imatge curiosa. És un timelapse, una evolució doncs, a càmera ràpida, de 30 minuts de núvol, doncs, capturats en 20 segons d'imatge. I es veu doncs, aquest núvol que és estacionari, però en constant evolució. De fet, són les ones de muntanya, el vent, les ondulacions del vent que es formen a les capes mitjanes de l'atmosfera, que van retallant constantment i donen aquestes formes tan curioses d'aquest núvol. Compte demà precisament amb el vent. Avui encara tenim una situació tranquil·la a la costa